Benvingudes a la Lila Fest, el festival per una vida lliure de violències masclistes. Avui, la Rambla del Raval de Barcelona s'omple de cultura, reflexió i lluita compartida per construir una societat més justa, diversa i igualitària. Durant tot el dia hi trobareu actuacions en directe, activitats, paradetes d'artistes i artesanes, exposicions, tallers i debats amb expertes i activistes. Aquest 30 de maig, d'11 del matí a 2:15 del vespre, vine a descobrir noves perspectives, compartir experiències i sumar-te a un moviment transformador. Perquè la nostra veu també és resistència. I ara, en directe, des del cor del festival, programa Radio Fabra, Gigantes i Molinos, amb el suport de la xarxa de ràdios comunitàries de Barcelona i el Consell d'Associacions de Barcelona. Lila Fest, el festival per una vida lliure de violències masclistes, impulsat per les entitats, voluntàries i col·lectius de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie, started to cry but then remembered I can buy myself flowers. Bienvenidos y bienvenidas a todas las personas que nos estáis escuchando, tanto ahora como después cuando el programa esté grabado. Hoy estamos aquí Pilar, Esther, Gabriela, Paula y yo, Ana, en la segunda edición de Lila Fest, una jornada festiva, cultural y reivindicativa organizada por la Plataforma Unitària contra las Violències de Gènere. Y os preguntaréis, ¿pero quién sois vosotras? Esther y Pilar, ¿quieres explicarles? Levanta la cabeza, ahí. Somos un grupo de mujeres que nos juntamos para charlar de todo lo que nos atraviesa. Ay. Y nos interesa el papel de cuidadoras, de la maternidad, la menopausia, la autoestima, lo que vaya surgiendo. Es un espacio para compartir, escucharnos y echarnos unas risas, que también es importante. Nos encanta ir a tomar algo, pasar por la churrería o apuntarnos a ver alguna exposición. Si te apetece conocernos, estamos los lunes a las 4:30 en el Ateu Nuevo Amornía, en el recinto Fabra y Coas. Te esperamos. Muchas gracias, Pilar, muy bien. Ahora Paula nos va a explicar un poco la estructura del programa, ¿no? y de qué hablaremos hoy. Para el programa de hoy traeremos 3 secciones. La primera es una entrevista a Montserrat Vilà, que es el membre de la Junta de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, que es la organizadora del Lila Fest. Y la segunda sería una entrevista a Marta Rodrigo. Haremos una dinámica que se llama ¿Quién dijo eso? Y por último, la sección para hablar sobre el Día Internacional de Acción por la Salud de las Mujeres. Bueno, ahora me toca a mí hablar. Ahora empezará la entrevista a Montserrat Vilà, ¿vale? Tenemos aquí unas preguntas para ti que hemos preparado con mucho cariño. Entonces, Esther te empezará a leer estas preguntas. Venga, Esther, tú pégate al micro. Pégate. Més a prop, ahí. Molt bé. A veure, presentació. Tenim amb nosaltres a Montserrat Vilà. Com estàs? Tenim unes preguntes per tu. Molt bé, estic molt bé. Jo sóc la Montserrat Vilà Planes
que sóc la presidenta de la Plataforma Unitària contra les Violències Masclistes, que fa 25 anys gairebé, l'any que ve farem 25 anys, que estem lluitant contra les violències masclistes. Jo, en aquests moments, estic aquí amb vosaltres per poder contestar-vos a la que vulgueu. Perfecte. Mira, la següent pregunta era que si et volies presentar tu fes, així que ja ho has fet. Perfecte. No sabem si vols afegir si vols afegir alguna coseta més. Bé, no. Jo també estic treballant a l'associació Èlia com a directora, perquè a l'associació Èlia fem treball, diguéssim, directe. Sí, la conec, l'associació Èlia. Jo vaig estar al programa de Veïnes per Veïnes. Exacte, tenim el programa Veïnes per Veïnes i això va ser, diríem, un grup de la plataforma, quan vam crear la plataforma, quan va haver-hi tot el de la llei d'aquí catalana, que vam pensar que era molt important poder acompanyar amb les dones que pateixen violència i per això vam crear aquesta associació també, que és una més dintre de les 140 que formem la Plataforma Unitària contra les Violències Masclistes. Que bé, que casualitat. Sí. Pues mira, encantada. Encantada de conèixer-te també jo. Mira, aquesta pregunta, la 2. Però un moment, que l'Ester s'està apropant al micro, eh? Sí. A veure. La 2. Quins van ser els motius de la creació de Lila Fest? Els coneixes? Què significa per tu? Doncs el Lila Fest, durant tots aquests anys que us he dit, de 25 anys, doncs hem fet moltes coses, però ens trobàvem a faltar, tenim per exemple un fòrum contra les violències masclistes que ja farem la 22 edició, aquest any al novembre, però trobàvem a faltar un apropament a la ciutadania, a les famílies, a tots els sectors, no? Que de vegades no s'apropen tant amb coses més especialitzades o més... Llavors vam pensar que una manera seria fer un festival on d'una manera lúdica i simbòlica de vegades, perquè si no tenim tan endintre tot el que és aquesta cultura que diem nosaltres, cultura de la violació, perquè aquesta cultura de que les coses passen perquè sempre han passat, les agressions a les dones és normal perquè, esclar, les dones no sé què, les dones aquesta que anava per aquí pel Raval i que mira perquè anava pel Raval, sempre les agressions es normalitzen i si et toquen el cul pel metro perquè és normal, perquè esclar, és normal, s'ha fet molts anys i clar, sempre ens quedem amb això que és normal. Aleshores vam pensar que d'una manera així més entenedora, potser, no tant taula rodona, no sé què, doncs podíem apropar-nos més amb famílies, amb la violència masclista s'ha de començar a parlar perquè dels 0 als 99 anys, perquè és una cosa que és estructural, ho tenim dintre del nostre cap i ha estat molt de temps preparant-se, no? O sigui, la societat, no només les persones així individualment, sinó la societat també normalitza aquesta violència, no? Que llavors arriba a casos extrems, no? Fins i tot, com ara hem vist amb la inauguració, no? De que hem tingut que llegir 37 dones assassinades per homes en aquest 2026 que portem, no? Això és diríem, l'agressió més forta, no? Però d'aquí, perquè s'arribi aquí, també hi ha moltes agressions i potser de vegades s'entenen així, no? Moltes dones pensen, és normal que quan vagi a la discoteca, moltes noies joves, no? Potser és normal que, mira, si em fan un petó i no tinc ganes, però mira, què hi farem? O sigui, que això és un problema social que pensem que d'una manera lúdica es pot acabar d'entendre millor. Sí, 100%, i que al final també és una manera d'ocupar espais i visibilitzar, i no és només a la discoteca, perquè l'altre dia parlàvem amb les amigues, que també quan et fas gran, ja no és, també és el treball, també és quan, que de sobte un home de 50 anys per apropar-se a tu t'està tocant. Ja t'està tocant el braç o t'està tocant la cadera, i és com...
bueno, no fa falta que tinguis aquest apropament tan intens i després la resposta és, bueno, és que ja no podemos ni tocaros. No, no, clar, no. Resposta corta, no. Doncs això és el que intenta el Lila Fest, que d'una manera així col·loquial entenguem que no. Que les coses no són així, que es necessita respecte, com ara deien les dones de blanc, i que es necessita anar canviant aquest paradigma que hi ha social. Bueno, anem amb la següent pregunta, Esther. A veure, sembla que l'anterior edició va ser un èxit. Per això ho som avui aquí. Què comporta organitzar aquest tipus de festivals tan multitudinaris? A veure, doncs comporta que estiguem molt dintre de lo que és la comunitat, dintre del que és els barris, dintre del que és les bases, diríem, del moviment. Aquests últims anys hi ha hagut molt de creixement d'entitats, de moviment en contra la violència. Llavors, és important aquest tipus de comunitat que podem crear amb un Lila Fest. Aleshores, amb això estem. Primer va haver-hi la primera fa 2 anys, ara estem fent aquesta, i la pretensió és aquesta, de que quan se senti l'any 28, el mes de maig, hi haurà la Lila Fest, que tothom sàpiga que és molt important estar-hi perquè pugui entendre tot això que dèiem abans. O sigui que el que comporta és el que pretenem des de fa aquests 25 anys a la plataforma, d'aglutinar el màxim d'entitats. Estem fent una campanya de sòcies, tothom que vulgui es pot apuntar, perquè com més base tinguem de sòcies, podem anar extenent aquesta voluntat d'acabar amb aquesta violència tan normalitzada contra les dones. Aquest és el sentit del Lila Fest i aquest és el que volem, diríem, i és el que pretenem i fem, i que pretenem que vagi augmentant, i que el proper Lila Fest encara es conegui més. I ara aquest any, per casualitat, perquè estàvem obres allà on ho havíem fet l'any passat, que era el Parc del Nord, vam a correcuita, vam tenir que, perquè primer semblava que sí que es podia fer allà, i vam fer aquí el Raval. Però ja al principi, quan va organitzar el primer Lila Fest, hi havia veus a la FAB, per exemple, la companya de la FAB, i així que deia, i per què no organitzem un cop a cada barri, un any a cada barri? I potser ens decidirem per això, perquè veiem que així les entitats d'aquell barri s'agrupen més densament i així ens anem corrent per tots els barris de Barcelona i qui sap, potser farem també Lila Fest pel territori de Catalunya. Home, i tant. No. I jo crec que també és necessari, que vagi per cada barri, que més que res perquè no és un espai tancat, és un espai obert que tu passes per aquí i tu veus aquí que s'està formant una nova cultura, al final. Llavors em sembla supernecessari, la veritat. La quarta. La pregunta. Com heu pogut transformar un feminisme tan instrumentalitzat en un projecte realment comunitari? Doncs una mica com us deia ara, no? A veure, què ens ha ensenyat el moviment d'aquests últims anys? Que per poder... Evidentment hi ha un feminisme, diguéssim, institucional, per dir alguna cosa, no? O sigui, que el feminisme durant aquests anys, els anys 90, està bé que les institucions hagin posat a les seves agències, a les seves agendes, que el feminisme és la violència contra les dones, per exemple, està a les agendes, etc. Llavors, com ho fem per transformar aquest feminisme que dins de tot està dintre de les institucions d'una manera que l'hem vist bastant fàcil, entre cometes, perquè amb les mobilitzacions d'aquests anys ens ho han ensenyat. Com vam poder parar que l'Estat estava anant en contra de l'avortament lliure i gratuït, que havíem anys lluitant contra això i que tornàvem a tenir unes lleis que no... Vam fer tota una mobilització que van venir de totes les parts de l'Estat i es van fer unes manifestacions a Madrid i es va aconseguir
treure el ministre, que això aquí no sol passar. Aleshores, què més? Tenim exemples, però molts. El Me Too, que es va fer a nivell internacional. O sigui, com mobilitzem totes juntes aquí? Quan va passar lo de l'agressió a la Jenny al Mundial de Futbol, com va passar que tot el món, que les nenes a casa seva es van enterar de que no es poden fer petons sense el consentiment, no? Tant que havíem parlat amb la llei del consentiment, no es havia aconseguit que tothom se n'enterés de que realment les coses estan canviant i no pot continuar normalitzant-se tant això, no? Doncs ho fem així, mobilitzant. El moviment és molt fort, doncs a la plataforma pretenem unitàriament, amb el que estem d'acord, sobretot, perquè hi ha moltes coses que totes estem d'acord, lluitar contra això, mobilitzar. I així és com es fan canviar i es fan transformar les coses, no? Tenim l'exemple de la manada, també, perquè així és com se transformen les coses, o sigui, amb la valentia també de molta gent, no? També hi ha hagut el cas de la Giselle Pelicot, per exemple, doncs, a partir d'aquella ha sigut valenta perquè realment es necessita valentia, perquè hi ha molta violència institucional que no fa que quan les dones s'acosten a les institucions doncs estem denunciant que no se les acull, com es diu, com està marcat a la llei, o sigui, que no es fa ni el que ells, no? Aquí ara hi ha una exposició que és que tremoli l'Estat, perquè a l'associació Èlia hem muntat un observatori per poder classificar les tantes de dones que van a la justícia i que no se les acull i si no se les creu, i això és importantíssim tenir-ho amb dates i poder-ho explicar. Però la transformació va així, o sigui, va perquè reaccionem, falten molts recursos, això encara que en 20 anys, evidentment, estem podent parlar aquí, això, aquesta Lila Fest també a les institucions ens ajuden a fer-lo, espero que per molts anys, i diríem que és aquesta lluita des de baix, fins i tot amb aquest feminisme institucionalitzat que dieu, fins i tot les companyes que estan a les institucions necessiten que nosaltres les empenyem, no? I que això és importantíssim de cara a que ens unim totes i que aquesta pressió serveixi perquè les dones tinguin més atencions, perquè hi hagi una prevenció que no hi és amb la magnitud que hauria de ser, perquè quan una dona s'acosta a un servei i té 3 mesos amb risc, amb risc, té 3 mesos perquè l'atenguin, això no és prevenció, això és provocar que en aquests 3 mesos l'agressor s'envalentoni o, encara més greu, quan amb una dona s'acosta perquè està denunciant que hi ha abusos sexuals a les seus fills i filles i els hi treuen els fills. Això no s'ho creu quasi bé ningú. Només com les proves, A l'OVIM n'hi ha bastantes de sentències que han tret els fills a les dones, no? Tot això és el que pretenem des de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, per això volem ser moltes. Des d'aquí animo a que us apunteu com a sòcies de la plataforma. Es pot ser sòcia de l'entitat i també es pot ser sòcia individual. I aquesta és la nostra ruta, el full de ruta que tenim. I em sembla genial tot el que has dit, perquè al final s'ha m'ha caído un confeti. Al final, lluitar contra aquesta violència, i sobretot no em sortirà la paraula. Institucional. Institucional també és amb exemples. I tot el que has dit és que és oro. És que hi ha molta por també a dir, doncs, passen aquestes coses, passen aquestes agressions, patim tot això de manera individual i fins que no es dona veu, no ens donem compte de que són la realitat de cada dona. Llavors, em sembla supernecessari tot el que has dit, de veritat. Jo me quito el sombrero. Gràcies. Sí, moltes gràcies per tota la feina, perquè al final entenem que també és una lluita cansada, no? O sigui... Bé, té les seves recompenses, Sí, segur. Perquè quan mires enrere, doncs realment hem aconseguit moltes coses i recompensa, doncs això, que encara falta molt, però que es va avançant. No amb la rapidesa que ens agradaria. Sí, lluitar i cuidar-nos.
Això. les dues coses. Bueno, pues, Moltes gràcies. només dir-li que gràcies... Al micròfon, al micròfon. Ara. Només dir-ho que gràcies d'estar aquí i agraïm la teva participació. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies a vosaltres. Una niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con sutileza me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz al cantar. Vale, doncs comencem la segona secció. Tenim aquí amb nosaltres a la Marta. Moltes gràcies, Marta, de veritat, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, Anna, per convidar-me. Sí, és el segon programa que gravem i en el nostre primer programa ja va estar la Marta amb nosaltres i això és un plaer tenir-te... Desde los inicios. Desde los inicios, tenir-te aquí i donar-te una altra vegada l'oportunitat d'alçar la veu. Gràcies per aquestes plataformes que s'obren, no? Sí. A les dones. Esther, vols començar amb les preguntes per la Marta? A veure, benvinguda, Marta. Benvinguda. Gràcies. Avui parlarem... Aquí. Preguntes. Si vols primer et deixem que et presentis. Sí, soc la Marta Rodrigo, soc activista en primera persona per la salut mental. Com a dona, ja porto 3 anys com a moderadora d'un grup d'ajuda mútua a Barcelona, un barri dalt de Porta. I, com a dona, mare i com a ciutadana, considero que és molt important donar la veu i alçar la veu en polítiques de gènere, en situacions que pot viure la dona dia a dia, la dona treballadora, la dona amb les seves cures, els cuidados, la dona en el món de la família, i que això és una faceta molt important de la vida, si no la bàsica, és a dir, els cuidados i el sosteniment de la comunitat. Així que, sí, aquí estamos. T'ha fet molta gràcia el concepte d'activista a primera persona, he de dir, no l'havia escoltat, m'ha gustat mucho. Ay, pues gracias. No sé, es lo que siento. No, però què significa en plan activista a primera persona? Primera persona per tu, vol què dir significa que per tu? Jo com a dona he viscut tota mena de situacions, no? Les bàsiques i les naturalitzades, malauradament, de la dona. És a dir, a vegades patir, entre cometes, petits microabusos o grans abusos. Com a dona i mare monomarental també he trobat-me en situacions bastant complicades. A nivell de tenir cura dels meus fills, també he patit una sèrie de situacions, no? Potser més o menys discriminatòries, no ho sé, això potser ho podríem analitzar, però que realment m'han fet sentir que som el 50% gairebé de la població i encara ens falta molt de camí per tenir el mateix to de veu o la mateixa obertura de veu pública que el sector masculí. Tal qual. Llavors, per això estem aquí. Total. Molt bé. Bàsicament. Doncs Esther, continuem amb les preguntes. El micro. Sabemos que eres voluntaria de Matisus y participas en los grupos de ayuda mutua. ¿Podrías explicarle a nuestra audiencia qué es exactamente un grupo de ayuda mutua? Pues mira, para mí el grupo de ayuda mutua fue el primer camino hacia mi recuperación en algunos momentos, porque tuve una crisis importante a nivel existencial y a nivel de salud. Y para mí encontrar un grupo de ayuda mutua fue sentirme en una comunidad en la que se hablaba en primera persona y donde se practicaba el no juicio, la escucha activa y la confidencialidad. Para mí fue una liberación porque pude explicar en un círculo de personas que habían vivido situaciones similares a las mías cómo me había encontrado
sin sentirme que estaba poniendo ninguna capa, sino tal cual, de corazón. Y ahí comenzó mi recuperación, cuando fui consciente de lo que estaba viviendo y lo que me había pasado. Sí, sí. Qué interesante. Sí. Sí. Que és tan important poder expressar ni que sigui coses vivencials que no pots controlar, que no quieres vivir y que es tan injustas. Hay veces que hay que desgranarlo tanto con alguien, en plan, simplemente decir, ¡buah! Quiero explicarlo y no quiero ningún feedback, nada, simplemente quiero explicarlo y ver que otra persona, aunque no sea exactamente la misma vivencia, lo está sufriendo igual. Lo está sufriendo igual. Y te escucha, ¿no? También es como importante tener a alguien que te escuche, aunque el feedback sea el que sea. Exacto, muchas veces el feedback, bueno, siempre es el feedback en un grupo de ayuda mutua, es lo que se ha comentado aquí me resuena a mí como experiencia propia en primera persona. O sea, no hay ningún tipo de consejo hacia el otro, sino a mí me resuena. Yo he pasado una situación parecida. Lo que tú estás explicando me hace recordar a mí. Y entonces, al poder expresar lo que tú viviste, lo que has vivido, lo pones delante de ti y lo sientes y le pones conciencia. Lo validas, esto es sagrado. lo validas, Sí. validas las experiencias y una experiencia que es común y que es del 50% de la población, lo que has dicho, que es muy heavy. Sí, y que muchas veces yo, como mujer, he visto que muchas veces vamos poniendo capas de disimulo, voy a hacer ver que estoy bien, voy a intentar poner la máscara de... Qué maja, qué buena madre, qué buena mujer, qué simpática y ole, ole. Y no es así, hay mucha rabia interna que tal vez no se nos permite tanto expresar. Creo que a veces la rabia está más validada en el hombre, 100%. ¿vale? Más socialmente aceptada que no en la mujer. Y yo he pasado procesos también de rabia que no conocía o no sabía con qué medios poder expresar. Ahora sí. Tal cual. A través del cuerpo muchas veces. Sí, y cuando conectas con la rabia también la vida cambia, ¿eh? En plan, empiezas a ver que no cambia tanto, pero o sea, no cambia tanto, pero lo combates de una manera muy distinta. Totalmente. Te proteges más de situaciones. Sí, bueno, continúan. ¿Qué significa para ti el apoyo comunitario, el apoyo de las mujeres? ¿Qué importancia tiene? ¿Qué significa para ti el apoyo comunitario, el apoyo entre mujeres? ¿Qué importancia tiene este tipo de apoyo más allá del ámbito familiar? Para mí ese apoyo es básico. O sea, yo creo que la salud mental, si es que ahora se llama así, ¿vale? Para mí es salud integral de cuerpo, mente y espíritu. Es comunitaria, tendría que ser comunitaria. Porque a raíz de una comunidad sólida, donde la importancia se pone realmente en las conexiones, en los cuidados, en el estar, en el crecer juntos, de ahí se vive de alguna manera con más salud. Y la comunidad lo favorece o lo puede desfavorecer mucho. Pueden haber muchas políticas que desfavorezcan la salud integral de las personas, y más las de las mujeres, que normalmente... En mi caso, como monomarental, y según unos estudios, casi el 80% de la población monomarental son madres, son mujeres. Entonces, claro, se necesita este apoyo institucional y también desde la ciudadanía, que no somos ciudadanas de segunda, somos ciudadanas de pleno derecho. Totalmente. Sí. Y que se carga con un peso doble también al final. O sea que 100% tiene que estar cuidándonos y respaldándonos. O sea, mi madre es la primera madre monoparental. Un besito para la Olga. Te queremos, Olga. Gracias por crear a esta maravillosa Gabriela. Exacto, esta diva. No, pero que de verdad que es una cosa terrible. O sea, es lo que dijimos en el taller este de poesía. Sí, ¿no? Que sí. al final cuando creces como mujer y ves que tu madre es una madre monoparental, dices, ostras, ¿cuánto ha tenido que pasar esta mujer de violencias toda su vida, ¿sabes? En plan, de verdad que es súper común, súper necesaria la comunidad, súper necesaria. Muy importante. Sí. Importante. Te Y el salva. respaldo también de las propias mujeres, ¿no? Yo he sentido esto en el grupo de ayuda mutuas de mujeres que hacemos en Matisus una vez al mes. Es una hora, pero es muy sagrada. Y sentimos que al poder estar entre nosotras y compartir situaciones muy similares, porque es increíble como cuando habla una es la conexión con wow, ya sé de qué me estás hablando. Ya solo esto hace que salgamos mucho más relajadas, Tal cual. con el cuerpo más
más sido, más tranquilo. Sí. Te quitas un peso, ni que sea una horita, y ya luego Sí. el cuerpo también se acostumbra a tener un rato, un espacio libre de... Sí, sí. Que es necesario tener espacios libres de opresiones. Por Dios, Totalmente. no quiero estar todo el día luchando. En plan, obviamente soy, ¿no? En plan, feminista, Sí, por la quiero precaria, ternura, pero ¿no? Quiero ternura, ternura. amabilidad. Existe la Exacto. ternura, la amabilidad, la escucha, existe. No nos olvidemos nunca de eso. Nunca, nunca, Porque nunca. creo que la vida y la comunidad funcionan por esto. Sí, hay mucha lucha, hay mucha violencia, hay muchas guerras, lo sé. Pero la mayoría de personas del planeta están poquito a poco dejando pequeñas semillas. Yo Total. quiero creer así. Yo también lo creo. Yo quiero creer eso. Qué bien. Bueno, y ahora para acabar, ¿qué significa para ti estar hoy con nosotras? ¿Están, perdona? ¿Qué significa para ti hoy que estás aquí con nosotras? ¿Qué significa para ti? Para mí significa la vida. La vida. ¿Y Sí, por sí. qué nos has querido La vida de- acompañar? Mira, os quiero acompañar en memoria de todas mis ancestras, tatarabuelas, bisabuelas, abuela, madre, que mi madre está aquí también hoy, y mi padre, que son los que me han dado la vida, por lo tanto les agradezco absolutamente todo. Y sobre todo por estas mujeres que alzaron la voz en algún momento, que criaron, que trabajaron, que lucharon por la supervivencia. Las tengo en mi corazón, son parte de mí y estoy aquí para dar voz a estas mujeres que hicieron todo esto en silencio muchas veces. Sí. Es el reconocer el trabajo al final, sí. No, es Vale. precioso lo que han dicho. Muy agradecida de que estés aquí. Yo más agradecida a vosotras, lo sabéis. Muchas gracias, Marta. No sé cómo vamos de tiempo para hacer dinámica y última sección o pasamos directamente a la última sección. Pasamos, le damos a todo. Sí, Vale. ¿Da tiempo? ¿Sergio, da tiempo? Vale. Perfecto. Pues Marta, ¿quieres quedarte con nosotras Venga, sí, para sí, hacer me este apunto. minijuego? Tenéis todas debajo del vaso como unas tarjetitas, ¿vale? Que vamos a necesitar ahora. Entonces, el juego consiste en que Gabriela y yo vamos a leer unas frases y tenemos que entre todas debatir o elegir quién creemos que ha dicho esta frase. Vale. ¿Vale? Le doy. Ten lista la cena antes de que tu marido llegue a casa. ¿Quién puede haber dicho esto? ¿Un político? ¿Un ex tóxico? ¿Una ex tóxica? Ostras, yo diría el manual de los años 50, pero bueno, a lo mejor es una influencer así un poco tradicionalista, ¿no? También podría ser. ¿Cómo contestaría Marta esta frase? Yo contestaría vamos a hacer la cena conjuntamente, ¿te parece? Pues muy bien y muy Tú educada. pones la sal y yo el perejil. Yo para nada hubiese dicho eso, ¿eh? Marta? Lo siento, pero aquí la ternura y la amabilidad no está conmigo, ¿eh? Sigo. Yo trabajaba, criaba hijos y llevaba la casa sin protestar. Yo creo que mi tía en Navidad, ¿no? Yo creo que la mía también lo podría decir. La mía también. Las cenas navideñas que salen todos estos temas tan profundos. Sí, Sí, tan interesantes. Jóvenes contra, ¿no? Bueno, Contra contra la tía. épocas ya potentes, del más allá. Vale. Una mujer de alto valor no debe perseguir hombres. ¿Eh? Podéis Es decir que vosotros. tenemos la chuleta, Marta. Ah, vale, entonces- vosotras sabéis Claro. las respuestas. Vale, Es un juego vale, para ti. claro. Yo tengo aquí la Biblia En realidad estás verso. jugando tú. Estamos jugando contigo. Muy bien, pues me encanta el jueguecito, ¿eh? A ver, pues yo creo que lo puedo haber dicho. A ver, ¿me repites Sí, otra vez? una mujer de alto valor no debe perseguir hombres. Ostras, o manual de los años 50 o un influencer retrógrado. Exacto, No una sé. influencer. Una ¿Sí? influencer. Una. Wow. Sí. Vaya, vaya, no la sigo, no la sigo. No, menos mal, ¿no? Que no nos cruzamos con este No, tipo. no me llega, en el algoritmo no me llega. Está bien educado, entonces, está bien. Vale. No es que te controle, es que me preocupo por ti. Totalmente, claro, ex tóxico.
Muy bien. Ex-tóxico. Ex-tóxico. El ex tóxico. Bueno, ¿qué es? ¿Porque está reformado ahora o porque ya lo has dejado? No debe Claro, ser. lo hemos dejado. A Vale, esta vale. persona ya no está en nuestra vida. Bien. Vale, y por último, y no muy difícil, quien cocina bien son las mujeres. Queda, A ver, me queda uno. queda uno. Un político. Ujú. Ostras. M. Pero micrófono abierto, ¿eh? M. Además. Punto. M. punto. M. Punto. Rajoy. Wow. No pasa nada, podemos decirlo. Mariano Rajoy lo dijo, no pasa nada. Pues Lo sí, dijo él, o sea, dijo que al él, final, exacto. Es fácil, ¿no? Exposeado. Cuando le dices a alguien que lo hace bien, que lo haga ella, pues es como la escuela. No, es que tú lo haces bien. Exacto. Ah, pero es que a lo mejor tú lo haces mejor, pruébalo. Claro, a lo mejor a mí se me da muy bien rascarme el coño, ¿me entiendes? Es que- no, de verdad, que hay veces que... Sí, sí. A mí se me da bien, ¿eh? Tengo que decir. que es verdad. Cocinar, ¿no? Al final, si soy una persona que puede hacer dos cosas a la vez, dejadme tranquila. Totalmente. Se me da muy bien, tal vez, también mirar a las musarañas. Me encanta. Y sí. ver cómo esta flor del árbol cae Tal ligeramente, ligeramente en el asfalto. Sí. Y a lo mejor se me da bien porque lo he hecho muchísimo y tú no lo has hecho nunca. Si practicas un poquito, Claro. En la práctica está todo. La El acción, la esfuerzo. acción. No nos Exacto. quedemos con la palabra. Exacto, Sí, sí. exacto. Hay que accionar. Hay que accionar. trabajarse un poquito. Sí, bueno. sí. Pues nada, Marta, muchísimas gracias. Gracias a Para la vosotras. próxima, pues te volveremos a ofrecer Contad que estés conmigo, aquí. me lo paso bomba, lo sabéis. Nosotras también contigo. La verdad es que sí. Muchas gracias, Marta. Gracias. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it. Vale, pues vamos a cerrar el programa leyendo un pequeño texto. Pili, ¿quieres...? Sí, ¿quieres empezar y luego sigo yo? Venga, pon la boca en el micrófono, yo te aguanto el papel aquí arriba. No, se puede correr más, ¿no? Esto. Venga. Se corre más esto. No. Este 28 de mayo se conmemoró el Día Internacional de Acción por la Salud de las Mujeres, una fecha impulsada por los movimientos feministas y que hoy sigue siendo fundamental para reivindicar algo muy básico, que la salud también es una cuestión política, social y feminista. Tal como explica la Asociación del Derecho Sexual y Reproductivo, la salud de las mujeres va mucho más allá de la atención médica. También incluye el derecho a vivir la sexualidad, la identidad con libertad, pudiendo tomar decisiones sobre el propio cuerpo sin presiones, violencia ni discriminación. Desde una mirada feminista también se habla de soberanía corporal, una idea que defiende que ninguna estructura social, política o económica debería decidir sobre nuestros cuerpos o sobre nuestras vidas. Sigue aquí. Sigue aquí, es Pilar. Sí, el 28M. El 28M sirve también para reivindicar una sanidad pública accesible y de calidad que tenga en cuenta las desigualdades sociales y de género. Además pone el foco en cómo las violencias machistas afectan directamente a la salud, en la importancia de reconocer y valorar los cuidados, tareas que históricamente han recaído sobre las mujeres. Impulsado por la Comisión de Equidad y General del ARE, este año se ha creado de manera colaborativa el Manifiesto Feminista del 8M, publicado justamente este 28 de mayo, y nos gustaría leer ahora un pequeño fragmento para cerrar el programa de hoy. ¿Lo lee la Esther? Venga, Esther. En català? Defensem els drets laborals, fent viable la urgència de millorar les condicions dels sectors feminitzats i de fer real la conciliació en un món laboral que sovint ignora les cures. Defensem la dignitat de les dones afectades per la precarietat i reconeixem la força de la diversitat en tots els eixos: origen tècnic i cultural, classe social, edat, orientació sexual, identitat de gènere i capacitats dissidents.
Reivindiquem un feminisme que posa la vida al centre i qüestiona tant el patriarcat com també les lògiques capitalistes que sostenen les desigualtats. El feminisme de la llibertat de les dones contra les imposicions estètiques, consumistas y capitalistas. Como último, queremos agradecer a Gigantes y Molinos y a la organización de Lila Fest por darnos al grupo de donas del Club Social Cap Endavant este espacio para alzar la voz. Gracias. Gracias. Muchas gracias.